Volem parlar d'un CD molt especial perquè és alhora un disc i una novel·la gràfica. Ells diuen que és una novel·la musical. I qui són ells? Són el grup Rosa Luxemburg, que avui ens ha vingut a veure al Via Lliure. Aquest últim disc que es titula Classe Mitjana. I el saludo a tots quatre. Són el Pol Fuentes, l'Ivan Rodríguez, el Tomàs Genís i el Roger Torrent. Bon dia a tots quatre. Bon dia. Molt bon dia. I abans de res, moltes gràcies per venir al matí al programa en directe. Passen 4 minutets de 2:45 perquè sé que ahir vau tenir un concert que va començar tard. Sí. Però per què es fan aquests concerts tan tard? Perdoneu, a 2:15 començàveu. Sí, és la tendència. És mediterrani, no, diuen? Ai, sí, però jo, escolta'm, jo que ja sóc una mica gran, jo trobo que haurien de començar abans. Sí, no sé. oi? Bueno, si la gent va sopar a les 11, llavors... Clar, aleshores ja toca això, ja toca. A quina hora vau anar a dormir ahir? 5 o 6 Sí, o així. devia ser. Doncs no. I Moltes no gràcies, per de quedar-nos veritat. de festa, sinó... No, perquè era feina i clar, La després vida és poc glamurosa. s'ha de desmuntar, etcètera. Va anar bé el concert? Sí, molt bé. Sí, bé. I tant. Escolteu, jo us haig de fer una pregunta sobre aquesta forma tan original que hem trobat que té el vostre disc, perquè hem fet moltes entrevistes a grups de música i fins ara no ens havíem trobat amb cap, no sé si vosaltres heu copiat la idea d'algú altre, que... Hi ha casos, N'hi ha. Sobretot als 70s es feia molt. veus? Però clar, jo, en aquesta última època no. O sigui, No. un disc que expliqui una història, que vagis avançant. I justament per això, com que és una cosa que no es porta gaire, precisament per això ho hem fet, perquè diguem-ne que va haver un moment que vam tenir una crisi existencial perquè patíem molt perquè la gent no s'escoltava els discos sencers, no? La gent s'escoltava les cançons soltes. Llavors vam dir, mira, això de fer discos no té sentit. A partir d'ara farem com es feia als anys 50 i traurem singles. I després ens vam cansar de fer singles i vam dir, doncs ara farem un disc que només pugui ser escoltat... Sencer, sí, exacte. de principi a final. I que expliqui una cosa que només es pugui explicar amb 12 cançons. Clar, la cançó que hem començat a escoltar en oients, és la primera del disc, es titula 2 minuts. I són els 2 minuts en què un inspector de policia es queda absolutament glaçat, callat. Ell rep una trucada, ha d'anar a investigar un suïcidi, i es queda glaçat en esbrinar que qui s'ha suïcidat és un dels seus millors amics. Exacte. Un amic de la infantesa. O sigui, aquí ja comenceu... Drama. Home, és el detonant. Drama. I a partir d'aquí va avançant la història. Si us sembla, escoltem la segona cançó. I tant. Aquí és quan ell esclata i reacciona i s'enfada, perquè no entén què és el que està passant. Crec que no ho publicareu, encara que sigui important. Ahir a la nit un altre jove es va acabar suïcidant. Traieu els diners del banc, traieu els diners del banc. No sé contra qui, però tinc ganes de lluitar. 27 anys, 2 carreres i 2 anys a l'atur. Expectatives que es tornen angoixa atiada amb els vostres valors. Traieu els diners del banc, traieu els diners del banc, que tot s'enfonsi, que així ho podrem arreglar. No sé si diríeu que aquest és un disc antisistema. Es podria definir així o no? Perquè aquest missatge és una mica antisistema, traieu els diners del banc. Clar, és a dir, aquesta cançó és el moment de més ràbia que té el protagonista. De fet, el primer que fa és donar les culpes al sistema, no? I precisament perquè és el que pensa un personatge, ens prenem aquesta llicència de tenir un discurs en un moment antisistema i no fer un disc pamfletari, perquè potser més endavant el protagonista fa unes reflexions més psicològiques, analitza més la infància, els valors amb els que hem estat educats, i el més important de tot és que arriba a conclusions constructives, no? Proposa uns altres tipus de valors. Tu has escrit la història, no, Pol? Sí, aviam... Com ha anat? Però diguem-ne que ha estat un treball... Ha estat fruit de tots, Sí. Però vull dir, tu ets guionista, tu treballes també com a guionista. Sí, jo vaig estudiar com a guionista, hi ha un títol que diu que sóc guionista, però per buscar-me la vida he acabat fent de tot, fins i tot fer vestuari de pel·lícules, si s'escau. Però i com va anar la història? O sigui, veu dir, vinga, primer fem la història, construïm la història d'aquest personatge, i un cop veu tenir la història, aleshores fem les cançons, fem les composicions. Sí, a partir d'aquí va ser una mica retroactiu, Les cançons també ens anaven ajudant, ens anaven guiant de per on havia d'anar la història. Sobretot teníem molt clar com començava, com acabava i alguna reflexió que hi havia al mig. I a partir d'aquí
la música, diguem-ne, ens anava donant instruccions de com omplir aquests buits que teníem. I per què aquesta història de suïcidi? No sé si heu tingut a prop algun cas que us ha estat, una font d'inspiració de dir, escolta'm, volem parlar d'aquest tema, perquè hi ha suïcidis, N'hi ha molts. N'hi ha i no se'n parla. I exacte, jo crec que tothom coneix algú, exacte. És a dir, que tothom té casos propers i no se'n parla. La gent diu que aquí es tendeix a pensar que els mitjans no n'han de parlar per no fer l'efecte crida, i el nostre parer és que sí que se n'ha de parlar, perquè s'ha de conscienciar la gent i, sobretot, es poden evitar tragèdies si som conscients que a vegades la gent, doncs, per X motius, pot acabar amb la seva pròpia vida i n'hem de ser conscients. I nosaltres, com que som músics i no tenim les lleis dels mitjans de comunicació i ho podem fer, doncs posem el tema sobre la taula i en volem parlar. No sé si el Tomàs volia dir alguna cosa. He vist que tenies com ganes de dir alguna cosa. Vinga, avancem amb el disc. Ara escoltarem una cançó, la tercera, que es titula Abraçada pòstuma. És una cançó... Aquesta té molta... no sé com dir-ho. Té molt contingut emocional. Fa reflexionar molt, aquesta cançó. I no sé als concerts, quan arriba aquest moment, si la gent es posa així com transcendental, perquè realment té molt de contingut. Avui tinc el cos ple de coses a dir-te. Avui he entès quant de mal fa la vergonya i malgrat faig tard i no hi ha remei. Escric mots bonics en aquest tros de paper. És la cançó més trista del disc, perquè ell s'adona, un cop passada la ràbia, aquest inspector, que no li havia dit moltes coses a aquest amic seu. Exacte, és trista, però és constructiva, perquè és una cançó que denuncia una cosa que és molt freqüent, que és que ens fa molta vergonya dir les coses bones que pensem de la gent que tenim al nostre entorn, i en canvi quan aquesta persona s'ha mort o ja no hi és, sí que la gent no té cap mena de vergonya en dir-ho amb un discurs d'un funeral, per exemple. I es diuen coses que mai has pogut dir-li en vida a aquesta persona. Per què no li vas dir en persona? Sí, però és un fenomen molt universal. Sí que és veritat. Passa molt, però per què ens fa tanta vergonya? No ho sé, i en canvi jo crec que hi ha molta menys vergonya de rondinar i dir les coses dolentes, que les coses bones. Per això la cançó potser fa una reflexió positiva de dir, mira, potser cal que ens diguem més les coses bones. I tant que sí. Ara realment aconseguiu, perquè jo ara estava escoltant la cançó i no sabia quan entrar, perquè et quedes enganxat. O sigui, aconseguiu, explicant les cançons en forma d'història, tu vols saber com evoluciona, què li passa a aquest senyor pobre, aquest noi, vaja, aquest inspector que ha rebut un cop molt fort i que li ha canviat la vida d'un dia per l'altre. Ara escoltem un tema que es titula L'investigador. Investigant sense culpables que es puguin tocar, no em deixa dormir, no puc parar de donar voltes als teus pensaments. O aquest fet fer això m'aguanto un altre baix, començo a preguntar. Ja veieu que les cançons tenen com diferent intensitat. De fet, una de les vostres característiques és que els temes comencen baix, pim, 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 i van creixent. És el disc que hem fet amb més dinàmiques, que hi ha més variacions d'intensitat. Sí, perquè n'hi ha de lenta, la d'abans era lenta, per exemple. Però sí que n'hi ha que tenen, no? Que és com li diuen, rock progressiu, això? Sí. Aquest és el concepte, diríem? Sí. Vaig bé, no? Horitzonalitat, sí. Però això des dels vostres inicis, que ja veu dir, ens agrada que comenci, flugi i vagi guanyant en intensitat? És una cosa més del canvi d'aquest disc. La gent diu que en aquest disc hem canviat força, i jo crec que això que observes de les dinàmiques és degut a que les cançons estan composades pensant en una història. És a dir, potser abans fèiem cançons més dient, mira, ens recorda tal grup, i per tant ens agrada, no? Mola.
I ara, en canvi, si diem, mira, aquest tros té aquest tipus d'emotivitat, que bé, coincideix amb quan a la història passa aquesta cosa. I suposo que això ha estat el condicionant de la variació aquesta amb les dinàmiques. Deu haver estat un procés creatiu molt interessant. Molt diferent, vaja. Ha estat molt diferent, tan diferent que a vegades ens miràvem i dèiem, què estem fent? Algú entendrà alguna cosa? A veure si estem anant massa de la bola i tot. Sí. No, clar, perquè no és el procediment habitual. Vull dir, és... Exacte, no és... És explorar camins desconeguts. No és dir, anem a fer una cançó que s'enganxi molt i aviam si sona a les ràdios. És un altre procediment. I fins i tot en els concerts, clar, el disc aquest s'ha de tocar per ordre, intentar explicar la història. Hi ha moments del concert que ens mirem i diem, ostres, la gent deu estar pensant, quins pesats? Perquè... Jo crec que no, que la gent es deu quedar enganxada. Ostres, tant de bo. Segur, vaja, escoltant el disc, a nosaltres ens ha passat que et quedes i vols saber més. Al mig de les cançons expliqueu o no? O no cal perquè les cançons ja expliquen la història en si? Hem hagut d'afegir una mica de text, perquè en el disc físic, de fet, en el llibret, hi veiem il·lustracions que ens ajuden a entendre cada escena. Parlat, d'aquest tema, sí senyors. El que està passant. Qui les ha fet, les il·lustracions? El Pol, també. Ai, Pol, caram. Polifacètic, aquest noi, Patillero. No, clar, és veritat que aquí hi ha tots els dibuixos. Mira, grava-les, Víctor. I jo també volia parlar de la portada. Expliqueu qui l'ha fet, aquesta portada. La portada l'ha fet en Quico Palomar, que és un senyor que doncs, als 70 estava molt ficat, feia música i era un artista bastant prolífic, sí. Va fundar la Fura dels Baus, per dir alguna cosa. Imagina't, sí. Sí, d'aquest nivell. No? I tocava amb grups de rock progressiu, Tribu i altres. I doncs ara mateix es dedica a vendre dibuixos per les Rambles i tocar una flauta que és un tocant, no? I nosaltres teníem dibuixos d'ell i doncs... Però sabíeu qui era, vosaltres? O sigui, sabíeu que havia estat fundador de la Fura, etc. Parlant amb ell, descobreixes que tot aquest background que és... Imagina. Quan el veus no ho dedueixes, No. Veus un senyor que ven dibuixos pel carrer. I llavors, no perquè t'ho expliqui amb ell, sinó gent potser de la seva generació, perquè ell és superhumil, potser per això encara ven dibuixos pel carrer i no està nedant en el dòlar, per dir alguna cosa, doncs gent de la seva generació sí que ens ha explicat coses d'ell i és l'exemple vivent d'això del geni poc conegut, Existeix aquest clitxer, existeix. N'hi ha. Per cert que la cançó anterior acabava amb el plor d'un nen, que nosaltres havíem agafat per separat, que és aquest. Això és un nen real, això no és un efecte, Aquell nen em sembla que li has de dir... És el meu fill. És el teu fill? Que és maco, és que aquest plor és supertendre, petit, per això? No sé. Sí, ja tenia un mes aquí. Imagina, no és que sona nen petit. amb el disc. I com és que el vau incorporar amb aquesta cançó, el plor? Bueno, perquè aquí ara comença un flashback, és a dir, comença l'investigador pensant en com era el nen, que s'ha mort de petit. Llavors aquest efecte explica una mica des que és nen fins a que... O sigui, des que neix fins a que és nen. Llavors amb aquest efecte entrem en el flashback. De fet, em sembla que la cançó que tocareu, a continuació, parla sobre aquest noi que s'ha suïcidat, com era quan anava a l'escola. Doncs vinga, va, I com eren els seus pares i tot això. La cançó es diu Nen juga sol. Aquest nen jugava sol, aquest nen jugava sol, van dir els seus pares. Aquest nen tindrà de tot, aquest nen tindrà de tot, aquest nen tindrà de tot, van dir els seus pares. Aquest nen no explica res, aquest nen
no explica res, van dir els seus pares. Van dir els seus pares. El nen ja s'ha fet gran, el nen ha marxat, sembla trist, però no diu res. El nen ja no és nen, el nen ja no és res, han fallat les prediccions. Aquest nen és el millor, aquest nen és el millor, aquest nen serà el millor, van dir els seus pares. Que calli el mestre, que calli el poble, el fill és nostre. El nen jugava sol, el noi dormia sol, orgullós de si mateix. El nen era el millor, el noi no hi era tot, han fallat les prediccions. El Dani deia, a veure si arrenquen una altra vegada. Que és realment el que expliqueu en aquesta cançó. Això li ha passat a molta gent, eh? Sí. Moltes expectatives dipositades, no hi ha problemes, el nen és el millor, cuidem-lo, que no pateixi, ell tirarà endavant, i després mira com està la situació. I suposo que això avui en dia ho pateixen molt els mestres, no? Per allò que diuen que abans, quan el nen treia males notes, es renyava el nen, i avui en dia es renya el mestre. Doncs sí, ha canviat molt la situació. Va, escoltem una altra cançó del disc, aquesta es diu Futur Imperatiu. Ens van posar al davant díptics i coses semblants. Ens deia el professor que era el moment de triar. Penseu... Aquí l'investigador recorda quan el professor es donava informació sobre les carreres que podien escollir, que això ho hem viscut tots, i després dius, mare meva, que aquells em van dir, després on he acabat, que segurament no té res a veure, però vaja. El que no farem, però, serà escoltar totes les cançons de després, perquè té un gir argumental. Hem de dir que després la història... Què vols dir? Que explicaria? Clar. No expliqui, no, jo no ho explicaria, Desvelaries al final. Jo no el desvelaria. No. Sé que en alguna entrevista ho heu dit. I s'ha notat molt amb el decreixement de ventes. Però... Ha estat un desastre. Però crec que la gràcia és dir-li a la gent que la història comença d'una manera i després, en fi... Hi ha un gir inesperat d'aquests que tant agraden. Hi ha un gir inesperat, efectivament. Un gir que no te l'esperes i que només descobrireu si escolteu aquest disc sencer. Que s'ha d'escoltar des de la primera i fins a l'última cançó. No saltant-vos ara, que la gent no faci me vaig a filar a veure què ha passat. No, clar, perquè no entendrà res, tampoc. Clar, la gràcia és anar creixent de mica en mica amb aquest inspector i descobrir al final com acaba aquesta història. No sé si voleu aprofitar que esteu aquí a la ràdio, hi ha molta gent escoltant-vos per anunciar concerts, no sé què teniu previst així en cartera. Teniu algun... Sí, mira, avui mateix, ara al sortir d'aquí, anirem al Cafè Eslàvia de les Borges Blanques. Molt bé. I n'hi ha un el 19 d'abril, molt important aquí a Barcelona. Barcelonins i barcelonines. Escolteu-li, ja te'l deixaves, Pol, per favor, 19 d'abril, vinga. Fem una crida a tota Barcelona, no? Una crida. Com es fa una crida? Sí. Doncs sí, com ho estàs fent. Crideu si voleu, el dia 19 d'abril, aviseu exactament on actuareu. Al Centre Cultural Teresa Pàmies, aquí al carrer Urgell, i aprofitarem per fer una mica la presentació oficial. A Barcelona. I pobres que són molts, l'entrada serà gratuïta.
Sí? Entrada Sí. gratuïta. Sí. I serà a les 8 de la I com és que heu tarda. decidit entrada gratuïta? Si avui dia els diners als músics els feu bàsicament amb els concerts, més que no pas amb la venda de discos. Perquè, per sort, el centre cívic aquest és un equipament públic que encara paga els músics. Veus? Encara hi ha una mica de diners per la Doncs, cultura, a veure, afortunadament. Torneu a repetir el lloc. Centre Cívic, Centre Cultural, Teresa Pàmies. Teresa Pàmies... És nou, està al carrer Urgell. Sí, perquè no el conec, aquí eh? entre Provença i Mallorca. Tenim bastant a prop d'aquí de la ràdio, Sí, eh? sí, està 19 d'abril. 19 d'abril, presentació 8 del vespre. oficial d'aquest disc, que és el quart vostre. És el nostre quart disc, correcte. Perquè fa quants anys que existiu? Des del 2004, no? Sí, ara en farà 8. Aviat en farà 8, ja. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Costa fer-se veure quan en el panorama musical català, en aquests moments, hi ha grups que de seguida que treuen una cançó. Els Amics de les Arts l'altre dia traien una cançó i tothom, Twitter, és un bombardeig constant. Manel, el mateix. No sé si quan et trobes amb competidors que tenen tanta tirada, costa dir, nosaltres també estem aquí. Però està molt bé que passi això, no? Vull dir, fa anys no passava que un grup No, i tant. català treia un disc i de cop tothom se'n feia ressò, no? Vull dir, tant de bo hagués passat sempre això abans. I bueno, vull dir, això ens dona altres oportunitats també per anar fent. Vull dir, si ningú escoltés música en català... En tot cas, el que ens passa a Tindríem nosaltres pitjor. és, en definitiva, el que li passa a qualsevol, no? Igual que hi ha 14.000 futbolistes que juguen a futbol i que no són els pesats del Barça, no? O igual que hi ha no sé quants periodistes que no estan a RAC1 i estan en emissores locals, i hi ha gent que disfruta la seva professió i l'important és saber-ho fer i no viure amb l'angoixa aquesta, no?, A mi no em fa tant de cas, sí. o perquè Sí, tenen tant de és protagonisme els exacte, altres. Exacte, és el que intentem, Tots tenim dies de dir, ostres, sembla que aquests els vingui tot regalat. Però tampoc... I tampoc, segurament no. I tampoc. No saps mai el que hi ha darrere. Sí. El fet d'anar picant pedra a poc a poc... No sona Roger. aquest micròfon, no sona, no sé per què, però és un Sí. problema del micròfon, que no va. Apropa't aquí, Roger. Digues, Roger. Digues. Hola, què tal? Dic que el fet d'anar picant pedra a poc també et permet adonar-te més dels teus errors, d'anar avançant i d'anar millorant com a músic. Gaudint del procés, diríem. Gaudint del procés. Gaudint del procés. Doncs Pol Fuentes, Ivan Rodríguez, Tomàs Genís i Roger Torrent, els 4 components de Rosa Luxemburg, que avui ens han vingut a presentar el seu últim disc, Classe Mitjana. Us agraïm moltíssim que hagueu estat avui al Via Lliure. I a vosaltres infinitament per deixar-nos estar aquí i ajudar-nos a explicar el que expliquem. Encantats de la vida. Vinga, fins una altra. Adéu-siau. Merci, adéu. Passi-ho bé. Adéu.